hem guanyat, tot i que la calor ha sigut molt intensa i els contrincants com en Ramon Cornet ha corregut molt i ens ha fet córrer, hem pogut i hem acabat guanyant el ral·li. Córrer amb el Cornet també ha sigut un al·licient molt positiu per la seva experiència i hem tingut una lluita constant durant tot el ral·li i al final hem vençut nosaltres, però també ens ho ha posat molt complicat i ha sigut un ral·li molt motivador i molt divertit alhora. Oh, que sí, tio! Que sí, tio! Ramon, tio! Volem agrair als nostres patrocinadors que ral·li a ral·li ens apoyen, com Whiting, Slam Club, TDR Assessors, que estan amb nosaltres sempre i sense ells no seria possible estar al volant RAC.